Aquest vídeo ha d'arribar a tots els telèfons de Catalunya abans no acabi el mes de juny. Cal que tothom sàpiga qui són les persones i les empreses catalanes que donen suport als Borbons. En 5 minuts t'expliquem la part més fosca de la Fundació Princesa de Girona. Comencem amb una qüestió policial. La setmana passada, membres de la coordinadora antimonàrquica de les comarques gironines van intentar penjar una pancarta a la seu que la Fundació Princesa de Girona té al centre de la ciutat de Girona. La persona que anava a penjar la pancarta va perdre l'equilibri, va caure i 4 Mossos se li van tirar a sobre i li van posar el genoll al coll, una pràctica molt perillosa, que és la que va matar George Floyd als Estats Units. Aquesta mateixa setmana, a Salamanca, un grup de ramaders simpatitzants de Vox va anar a una seu del govern i la va destrossar davant la inacció de la Policia Nacional. Conclusió: si ets simpatitzant de Vox i destrosses una seu governamental, la Policia Nacional farà els ulls grossos. Si ets un independentista que protesta contra la monarquia, els Mossos et posaran el genoll al coll. Que la policia actuï diferent depenent de la ideologia dels manifestants és gravíssim en democràcia, i que el govern de la Generalitat ho permeti i no posi remei a les actuacions desproporcionades dels Mossos, també. Però la violència dels Mossos defensant la seu de la Fundació Princesa de Girona només és la part visible d'una estructura més profunda. Darrere aquesta violència s'hi amaguen persones i empreses catalanes que donen suport als Borbons. Ells han triat l'opció política de donar suport a una monarquia corrupta, catalanofòbica i violenta. Nosaltres triem l'opció política de fer un vídeo perquè tothom sàpiga qui són. Algunes de les empreses de la Fundació Princesa de Girona. El Zamora Group, empresa d'arts gràfiques fundada a Olot fa 123 anys. El 2011, Felipe de Borbón va inaugurar un edifici de l'empresa i el 2019 els va donar suport als seus negocis a Cuba. Malgrat fer 123 anys que són a Olot, l'empresa no s'ha integrat lingüísticament a la societat. El seu web està en castellà, en anglès, en francès, en portuguès, ni rastre de català. Una altra empresa de la Fundació Princesa de Girona, Celler del Pescador SLU. Potser aquest nom no us sona, però els seus productes segur que sí. Els caves Castell de Peralada, el blanc pescador o el vi de Priorat Casa Gran del Siurana. També us deu sonar el Festival de Peralada, que se celebra al Castell de Peralada, on Franco solia fer parada quan venia a Catalunya. Del franquisme al borbonisme i a la Fundació Princesa de Girona. Podríem seguir una bona estona enumerant empreses catalanes al patronat de la Fundació Princesa de Girona. Segur que us sonen: Frit Ràbic, Fundació Dalí, Fundació Dam, Godó, RAC o Vitxer Català. Si mirem les persones, trobem personatges ben foscos. Des de 2015, el president de la Fundació Princesa de Girona és Francisco Belil, també vicepresident de la Fundació Bertelsmann, un dels principals accionistes d'A3 Media. Si fem una mica de memòria històrica, veiem que Bertelsmann es va forjar als anys 40 gràcies a la seva complicitat amb el Tercer Reich. Això passa amb diverses empreses alemanyes, però la diferència és que el grup Bertelsmann ho va amagar fins als anys 90, quan les investigacions de l'historiador israelí Saul Friedlander van documentar com Bertelsmann va ser un dels principals proveïdors de la Wehrmacht i com el seu fundador Heinrich Mond va ser un dels promotors de les SS. Quan es va destapar l'origen nazi de Bertelsmann, tothom va mirar el responsable d'haver ocultat durant dècades aquesta informació, el fill d'Heinrich, Reinhard Mond, amic personal des de fa molts anys de Juan Carlos I. Els rumors sobre el passat nazi de Bertelsmann van començar a córrer l'any 1989, però l'any 1998 la pressió per investigar el passat nazi de Bertelsmann era enorme i començava a afectar els negocis de Bertelsmann. Justament aquell any, la Fundació Príncep d'Astúries va atorgar el Premi de Comunicació a Bertelsmann. Així va ser com el Premi Príncep d'Astúries es va fer servir per ocultar el passat nazi de la companyia. L'any 2002, l'informe Bertelsmann va sortir a la llum, malgrat la protecció dels Borbons. Un altre personatge de la Fundació és José Felipe Bertran Caral. L'avi de José Felipe és José Bertran i Musitu, que va ser ministre durant el regnat d'Alfonso XIII i que durant la Guerra Civil va finançar el Servicio de Información del Nordeste, una xarxa d'espionatge al servei de Franco, de la que més tard naixeria la temible Brigada Político-Social franquista. El pare de José Felipe també es va unir al cop d'estat i un cop acabada la guerra va escriure obres amb títols tan suggerents com Preparación y Desarrollo del Movimiento Nacional o Caudillo, Profetas i Soldados. Fins la seva mort, l'any 65, va lloar el franquisme des de les pàgines de La Vanguardia.
El nostre José Felipe va ser l'hereu dels negocis construïts durant el franquisme i als anys 90 va ser condemnat a 6 anys de presó per delicte fiscal. Per cert, el 2018 el president Quim Torra va signar la renúncia a ser vicepresident d'honor de la Fundació Princesa de Girona, un càrrec normalment associat al càrrec de president de la Generalitat. Avui, però, si mirem el web de la Fundació, veiem que el vicepresident d'honor torna a ser, després de Leonor i Felipe, el president de la Generalitat, Pere Aragonès. El 3 d'octubre de 2017, Felip de Borbó es va posar al capdavant de la Por Ellos i va avalar i aplaudir la violència contra els catalans. Des de llavors, els Borbons treballen intensament per recuperar el control simbòlic de Catalunya. La Fundació Princesa de Girona és una de les seves principals armes de propaganda i per això reaccionen violentament contra qualsevol que intenti denunciar la corrupció dels Borbons i les seves connexions amb el feixisme. L'acció dels Mossos d'Esquadra la setmana passada és només una prova. Per això, a octubre, creiem que és gravíssim que el govern de la Generalitat reprimeixi violentament i desproporcionadament els independentistes que denuncien la maniobra borbònica. Al principi deia que calia que aquest vídeo havia d'arribar a tothom abans que acabi el juny. Ho dic perquè el juliol es fa l'entrega dels Premis Princesa de Girona. La Casa Real aprofita l'esdeveniment per blanquejar la seva imatge i per treure Leonor dient unes poques paraules en català. A octubre creiem que cal esguerrar la seva propaganda i fer que tothom sàpiga qui són les persones i empreses catalanes que donen suport explícit als Borbons que van aplaudir la violència contra els catalans l'1 d'octubre. Cal que tothom sàpiga qui són les persones i empreses catalanes que es refugien a la Fundació Princesa de Girona, darrere la violència dels Mossos d'Esquadra. Passa-ho.